Home, penso que la Fundació ONCA, jo que porto molts anys treballant a la cultura del país, sempre ha estat com una mena de referent cultural, una mena de referent a l'hora de veure com, com organitzar, en aquest cas amb artistes musicals, amb grans músics i tenir una fundació d'aquestes característiques al país, amb prestigi, qualitat i treball. Sí, diguéssim que a partir del 2015 la Fundació ONCA va tenir clar que la música, a part dels concerts fantàstics i en un escenari, doncs estaria molt bé acostar-la i que fóssim els músics també els que anessin a buscar la gent, ja fossin nens, ja fossin avis, ja fossin gent amb diversitat funcional, ja fossin persones en general, sobretot, que potser no tenen l'accés tan directe a la música. La música el que té és que és una cosa que no és tan cognitiva, és més emocional. Llavors, al ser tan emocional, això és una cosa que tenim nosaltres ja de sèrie. Totes les persones podem treballar en emocions, totes les persones ens emocionem, sigui com sigui quines siguin les nostres característiques. Llavors, la música i les arts, tota aquesta part que no és tan cognitiva i és més emocional, doncs és molt més fàcil poder treballar això amb tot tipus de persones, i els nens, per suposat.